Doncs em dic Ariadna, vinc d'Espanya, de Barcelona, i he estat 15 dies aquí a Killarney, en aquesta escola. I doncs la nostra escola, la meva classe ha estat molt bé, i doncs hem practicat vocabulari, hem parlat en anglès tot el grup, i doncs hem après molt. Les activitats de dissabte han estat molt bé, perquè aprenem a parlar amb altra gent d'altres ciutats i d'altres països. I també aprenem a parlar més en anglès amb els professors nous. I doncs jo m'he quedat amb la família Gallagher, que són molt, molt bona família. I hem parlat sempre, sempre en anglès. I doncs ells m'ensenyen coses d'aquí, de Killarney o d'Irlanda. I jo els ensenyo coses d'Espanya, Catalunya i la nostra vida. I doncs aquí a l'escola he estat amb en Shane, que és el meu professor, i ha estat bastant bé perquè estem fent activitats en anglès, parlem i tot això, i també fem jocs divertits en anglès.